El Domènec Valero Montalbán és una de les persones que, quan va arribar a la seva jubilació, va entrar a formar part de la comunitat del Facebook. Avui coneixem com utilitzen aquesta plataforma les persones de la tercera edat. Què és el que t'agrada del Facebook? El que més m'agrada del Facebook és la informació que pots rebre de familiars que tens a fora, que introdueixen els seus jovens, pues fan fotografies i a través del Facebook pues, tens moltes notícies i pots rebre moltes fotografies de la família, dels crios quan neixen, de si van al futbol, fotografies de si fan excursions. Què no t'agrada gens d'aquesta plataforma? El que menys m'agrada del Facebook és que s'ha de vigilar molt la informació que poses, sobretot personal, o si dius alguna poses alguna cosa que és incorrecta de cara a fer algun comentari amb d'altres persones que surten al Facebook. Per a què utilitzes el Facebook? Miro molta informació. De posar-hi poso molt poca cosa, perquè, per el que et dic abans. No poso gran. No és que res, m'agrada notícies i comentaris que fa la gent, si posa assabentada alguna cosa, l'opinió que té en general que hi ha de molts temes, perquè surten molts temes, i a partir d'aquí poca cosa més. Una de les pàgines que t'agrada és la del Futbol Club Barcelona. Què hi mires? Més aviat informació de vídeos que pengen els jugadors, comentaris que fan els jugadors després dels partits, etc. I comentaris que fa la gent també.